tristos han passat, mesos grisos. Hem buscat mil maneres de viure diferent. Ens hem sentit sols, però mai ho hem estat. Hem eixit a les 8 als balcons i a les finestres a aplaudir. Fins i tot milions d'Arc de Sant Martí hem pensat. Hem plorat des de lluny, però units hem estat. Tots i totes volíem el mateix. Cada dia quedava un poc menys. Hem tingut temps de pintar, de cuinar i sobretot de ballar. De llegir, de veure pantalles més que mai. De tornar a veure fotos i moments per recordar. Però ara tornem més forts, més fortes. Més valentes i valents, amb més ganes que mai. Anem a recórrer l'escola i el pati on juguem. Anem a mirar el cel blau amb els seus núvols. Anem a mirar els ulls dels companys i de les companyes. I descobrirem mirades abans amagades. I tindrem la nostra consigna, la de l'estima, la força. La valentia, el coratge, l'amistat i la unió. I serem una rialla amagada, corrent de boca en boca per sempre. I serem la festa d'aniversari que mai s'acaba. I serem com la pluja desitjada pel camp. I estarem preparats per a tot, sempre al teu costat. Ell, ella, ells, tots els que estimes. I llançarem un milió de crits que ressonaran en tots els espais del Bonavista. En els carrers, als parcs, per tots els racons del poble. Setembre arribarà i estarem esperant-vos. Les mirades plenes de somriures, sorpreses, il·lusions. I quan ens retrobem, serem un sol cor. Amb un sol batec. Quan ens tornem a abraçar, serem tu, jo i tots. I serem vosaltres i nosaltres.